Soc la Jessica González Herrera, tinc 22 anys, soc del Carib colombià, més concretament de Barranquilla, Colòmbia, i porto 5 anys i mig vivint a Barcelona. Em dic Khalid El Hatabi, soc de Mustemas, al Marroc, i tinc 19 anys. Hola, em dic Cixin Hou, tinc 24 anys i soc d'origen xinès. Em dic Usman Omar, soc de Ghana, estic aquí a Barcelona des de fa 7 anys, treballo en una botiga de bicicletes i estudio química. Als 16 anys vaig arribar a Barcelona. Vaig arribar per fer la meva carrera de Ciències Polítiques i de l'Administració. I clar, quan estic buscant les universitats, a Barcelona estava la millor universitat en Ciències Polítiques en aquell moment estava a Barcelona. Quan vaig arribar aquí venia amb una emoció de mare meva, això és el gran mundo, no? Vaig al primer món i no sé, o sigui, tenia molta expectativa, molta expectativa. Després, quan arribo a Barcelona, em recull un amic que tenia aquí i veia tot super nou, tot era preciós, que encara ho és per mi, però en aquell moment com les primeres impressions, no sé, van ser bastant fortes. Jo vaig néixer a Barcelona, els meus pares són d'origen xinès, el meu pare és de Xina i la meva mare és de Taiwan. I bé, vam venir fa més o menys 30 anys, perquè el meu pare és arquitecte i volia fer el doctorat a Barcelona. I li agrada molt a l'arquitecte Antoni Gaudí i va decidir vindre aquí a fer arquitectura. Tota la vida he estat a Barcelona, he crescut a Barcelona i bé, vaig anar a l'escola al Vist per les Corts i després vaig anar a l'Institut del Joan Boscà i ara estic cursant el grau de Publicitat i Relacions Públiques a la Facultat de Comunicació de Blanquerna. Soc de Ghana. Vaig néixer a la part central del país, a un poble molt petit de pagesos. Després de 40 dies a un centre d'immigrants tancat allà a Fortaventura, doncs ens van decidir, la Guàrdia Civil ens va decidir donar-nos el vistiplau que no tenim cap mena de conflictes i que podem anar lliurement per Espanya. I el curiós és que em van preguntar quina zona d'Espanya volia anar i l'única cosa que em passava per cap era Barça. Però ho deia només per futbol, perquè vaig veure alguna vegada algun partit de Champions i tal. I ella tampoc sabia anglès i va treure el seu mòbil, trucar al marit a casa, que el marit sí que parla anglès, Armando, i llavors va ser quan vam poder comunicar-nos. Vaig explicar a Armando qui soc, on venia i on volia anar i per què estava aquí. I la veritat és que em van agafar una estimació molt ràpidament, perquè la Montse al final em va convidar a un bar, va explicar amb un paper de bar, va dibuixar, va fer una mapa virtual més o menys per com anar fins allà i em va donar el seu telèfon, però la clau va ser el número de telèfon, perquè em va dir si no trobes el Creu Roja, truca'm, no quedis al carrer una altra vegada. La clau va ser el número de telèfon. Gràcies a això, doncs avui en dia puc dir que la Montse és la meva mare i l'Armando és el meu pare. Vaig arribar aquí quan tenia 3 anys, vaig arribar directament a Barcelona i bé, va ser gràcies al meu pare, que ell treballava aquí mentre la meva mare i jo i els meus germans doncs érem al Marroc. I clar, gràcies a que el meu pare va guanyar suficient per treure-nos del Marroc, diguem, per donar-nos una vida millor, doncs vam arribar aquí. Que també vaig arribar quan
quan tenia 3 anys, que no m'hi fixava massa, m'hi fixava en els nens, que anaven vestits d'una forma diferent, que tenien coses i que jugaven amb coses doncs, rares per mi, no? en aquells anys. Quan vaig entrar a classe per primer cop, em vaig sorprendre, vaig tenir por, em vaig posar a plorar i vaig dir, què és això, saps? No vull estar aquí. Però bé, a poc doncs, vaig anar superant aquest por això que era nou per mi i vaig integrar-me, diguem, a l'escola, més o menys. Personalment jo crec que he tingut molta sort perquè jo des de petit he après bastant bé el català i això crec que és una gran eina perquè el català o qualsevol altra llengua és l'instrument bàsic per poder-se integrar en una societat. Però jo crec que en general els immigrants xinesos tenen bastants dificultats, jo crec, per adaptar-se a la cultura occidental i concretament la catalana per aquest tema de que no saben la llengua perfectament i això ja és una barrera inicial molt potent. Bé, jo he tingut molta sort perquè el meu pare, des que tinc 10 anys més o menys, viatja bastant a la Xina i jo des dels 15 vaig a la Xina cada estiu. Sí que m'he identificat sobretot a l'època adolescent, més català que xinès, però jo crec que la balança cada cop va anar equilibrant-se més en el fet perquè jo crec que també he pogut madurar més i comprendre més coses i aprendre molt més de les dues cultures i et vas enriquint de les dues cultures. Jo crec que al final la balança està quasi bé anivellada. Bueno, el català des del principi em va agradar perquè en general m'agraden les llengües i des del moment que em vaig adonar que es parlava una llengua nova doncs em vaig interessar. Vaig apuntar-me a un curs de català, quan portava això un parell de setmanes aquí i em vaig adonar que aprenia més a les classes de polítiques que no passa i amb els meus companys que no passa a les classes de gramàtica com a tal, o sigui que no he fet mai en realitat com un curs oficial, però vaig fer aquesta aposta per aprendre la llengua perquè em semblava una manera d'entendre millor la realitat nova que m'estava envoltant, no? El tema del català ha de ser una decisió personal, no? Crec que, jo ho fomento molt i convido als meus amics, també estrangers, a que l'aprenguin i tal, però ha de ser una decisió, crec que, totalment personal. A veure, jo ja em sentia acollida i això ho he de remarcar molt. Vull dir, no va ser com una eina d'integració en la societat, sinó jo ja, diguéssim, immersa en aquesta nova realitat, doncs agafo el català com una eina per entendre millor aquesta societat i aquest país, no? Porto molts anys aquí, des dels 3 anys, ara en tinc 19, porto 16. I, doncs, no sé, em sento una mica raro, diguem, d'alguna forma. A més, a la meva família, doncs, per la meva cultura hi ha un ambient una mica de repressió, diguem, perquè no pots sortir fins a tal hora, no pots fer això, tu ets del Marroc, tu no pots anar amb aquests catalans, espanyols, saps? I bé, doncs, si ja em costava fer amics per d'on era, per la meva raça i la meva cultura, doncs que els meus pares em diguessin això doncs, també ajudava que estigués tancat, deprimit i no sé què. Però finalment doncs, vaig fer amics, m'ho vaig passar, encara els conservo, saps? Són els meus primers amics, són amics per sempre ja. Prejudicis contra els marroquins, doncs crec que n'hi ha, però ja no són tan bèsties com abans. Diguem, ens hem adaptat, diguem, a la cultura d'aquí, conservem la nostra, esclar, però ja no hi ha tants problemes com abans. Jo quan vaig al Marroc doncs noto que potser està més, o sigui, la zona d'on soc jo és molt propera aquí, a Espanya, i noto que les influències doncs, hi han arribat. Segueix sent el Marroc amb les seves coses, no? Però està molt més, diguem, més influenciat per el que és Espanya o Europa, o està tot molt més amb un toc molt més occidental, diguem. La primera escola que vaig iniciar va ser anar a Eica, allà per centre, al carrer Comerç amb el carrer Princesa. I allà va ser la primera escola on vaig començar a aprendre el castellà. Tenia molta ràbia dintre de no poder entendre amb la gent, tenia molta ràbia. I això em va ajudar moltíssim perquè em va forçar
a anar més enllà. És a dir, durant aquests 3 mesos puc assegurar que parlava bastant força bé castellà. I també a casa, com que l'Armando i la Montse em parlaven algunes vegades, parlant català entre elles, llavors també mantenia certes coses. I al final del curs em vaig apuntar a fer català també. I vaig fer 3 mesos castellà, 3 mesos català, i després em vaig apuntar a fer l'ESO. Tot i això, ja treballava aquí. Quan vaig començar a preguntar a la Montse que volia feina, volia treballar, que vull treballar i tal, doncs va començar a parlar amb gent que coneixia. I va parlar amb el Cous, que és el jefe de Backtech, i un dia me'n recordo que tornava a l'escola i em va dir he parlat amb aquest senyor de les bicis i m'ha dit que vagis a fer una prova, a veure si t'agrada. I jo, no, bicis no, perquè clar, jo tenia una altra visió de les bicis. Jo pensava que jo volia treballar amb algú, una feina real, no? Algo de soldar, aixecar peces més pesades, o sigui, feina més... Però una bicicleta no valorava que sigui una feina així que es pugui permetre viure, no? I em va dir, no, aquí si no, tu tranquil, i llavors em va convèncer la Montse, no? Estar integrat és... Què és? És una resposta complicada, la veritat, perquè no et sents integrat del tot. Sempre hi ha alguns dies, sempre hi ha petits detalls, sempre hi ha coses doncs, que et fan dir, hosti, no estic acceptat del tot. Però a mi el que em va preocupar més van ser els amics. Clar, quan vaig arribar, tenia 3 anys, no vaig poder fer amics allà, i aquí doncs com que no n'acabava de fer del tot, perquè sempre, aquell que és marroquí, no sé què. I bé, és una cosa que m'ha influenciat, o sigui, m'ha impactat, m'ha deixat marca, saps? Jo crec que els prejudicis dels marroquins quan venen aquí envers els catalans són més alts, o sigui, més greus que els catalans envers els marroquins. Per què? Perquè senten com una mica de por, una mica de desconfiança. No saben el que hi ha aquí, no saben si els discriminaran, que en part passa, però clar, juntament amb la por i amb el no coneixement d'estar aquí, doncs s'exagera i no acaba de donar aquesta confiança. Porque estaría bueno que se apunten todos. M'indigna la discriminació de tot tipus, o sigui, jo no entenc com una persona que sigui, per exemple, d'un color diferent de pell, doncs ha de tenir menys drets que un d'aquí, que un català. Per exemple, un homosexual, doncs que faci el que vulgui, saps? No és alguna cosa que o sigui, no fa dany a la societat, diguem. Ets com ets, tu treballes, tens feina, estudies, tens fills, tothom ho fa. Una petita xerrada, diguem, per conèixer-nos mútuament en classe, per exemple, doncs t'adones que la teva família i la seva doncs, no són tan diferents, no són, saps, tenen els mateixos problemes, tenen les mateixes preocupacions i dius, hosti, saps, no són tan diferents. Jo crec que la majoria de la immigració que ha vingut de la Xina a Barcelona ha vingut a treballar o a buscar una vida millor pels seus familiars, i jo crec que s'han concentrat molt en el fet de treballar i enriquir-se o obrir un nou negoci, i potser han deixat bastant de banda el fet de voler-se integrar a la cultura on venen. Però bueno, jo crec que també, mica en mica, per exemple, ara hi ha molts bars o restaurants que els obren els xinesos, i el fet d'interactuar cada dia amb clients d'aquí, de Barcelona o d'Espanya en general, fa que s'integrin millor, que vulguin aprendre la llengua, tinguin una interacció més propera i més en la cultura mediterrània, que és més afable, ja tothom parla, és més amigable. D'altra banda, les segones generacions que ja han nascut aquí o que porten molts anys aquí, que van a l'escola, que conviuen amb nens d'aquí, doncs jo crec que aquí és un punt molt a favor perquè s'adaptin.
i bueno, jo crec que la cultura catalana també és molt amable, bastant oberta, vull dir que aquí en general els xinesos tampoc es senten molt discriminats, els que tenen ganes d'integrar-se. Si tu acceptes la persona, ell també t'acceptarà. I tu que has vingut de fora. És a dir, si tu vens de fora, has d'acceptar la persona de la zona, no? del país. Però si tu no l'acceptes, llavors ja t'allunyes. No hi ha comunicació entre els dos, llavors. Això sí que demano molt que venim de fora, els immigrants, intentem fer aquest esforç. I, si podrien ser, que integrin colles de castelleres, que és molt important per la integració. Si els castellers, per exemple, si no m'haguessin acceptat d'alguna manera per les meves ideologies, per com penso, per el meu color, per el que sigui, la integració no hagués sigut possible. És a dir, jo accepto que vull fer castellers, vull aprendre català, vull apoyar tot el que és la cultura catalana, però si ells no m'accepten qui soc i com soc, tampoc no hi ha comunicació. En algun moment potser tornaré a gana de visitar i tal, però me sento com a casa totalment a Catalunya. No tinc cap mena d'intenció de marxar a Catalunya una altra vegada, perquè a més, a casa meva és que em sento com a casa, cada dia la meva mare m'ho diu. El meu procés de viure en aquesta nova societat sé també que està condicionat pel tema de com arribo jo i per què arribo a Barcelona. No? En el meu cas va ser una noia que vaig venir sola, però estava recolzada econòmicament pels meus pares, i que arriba a fer una carrera, arriba en un àmbit universitari, acadèmic, jove, catalanoparlant, i en canvi hi ha gent que ve amb altres realitats, amb altres punts de partides, amb necessitats econòmiques més clares, no? Amb necessitats més materials o professionals també pot ser, i que també tenen un altre procés i que també és molt respectable i cadascú té el seu procés. No? Problemes de racisme o de rebuig clar no he tingut fins al moment, afortunadament. Però sí que sento que en la meva condició d'immigrant he d'esforçar-me més, potser, que una persona d'aquí. La paraula integració com a tal no m'encanta. Sobretot per parlar temes de diversitat cultural. Estem en una societat on conflueixen moltes cultures, repeteixo, i molts tipus de persones. Aleshores, qui s'ha d'integrar aquí? La societat d'acollida s'ha d'integrar els que venen o els que venen s'han d'integrar a la societat d'acollida? La història del món és la història de les migracions i Catalunya en concret s'ha construït a partir de les migracions. Aleshores, és trobar la manera de fer interacció positiva entre tots els actors i actrius de la societat, evidentment, i configurar les noves regles del joc, perquè crec que ningú pot quedar fora, però també entenc que és un procés i que s'ha de tenir paciència. Jo crec que és important, per exemple, fer tallers per la integració, tallers de qualsevol tipus, xerrades, siguin xerrades, esports, activitats de cuina, qualsevol cosa. Per què? Perquè tractes amb aquestes persones i veus que tenen els mateixos gustos, els mateixos interessos, música o un esport preferit, i doncs els tractes cara a cara. Fa un temps vaig participar en el projecte que es diu Emmou i tenia com un dels objectius la integració social, i per complir aquests objectius mostraven petits clips d'àudio i vídeo on apareixia, per exemple, una noia filipina ballant i un noi amb unes baquetes així fent la russa contra la paret, o un noi jugant amb una pilota de bàsquet. I trobo que va ser una eina molt útil per unir d'alguna forma aquestes diferents cultures que hi ha. Jo
participo en un taller de ràdio i bé, té com a objectiu doncs, presentar diferents tipus de material, diguem, tant com llibres o poesia o tot relacionat amb el que diguem la societat. També doncs, el projecte es diu radioteatre i doncs, intenta recuperar el que és el radioteatre de fa uns anys que s'està perdent i és una forma de que no es perdi i de tornar a fer aquest tipus de mitjà de comunicació. Encara queda molt per fer, encara queda molt. Ara mateix, per exemple, estic fent química, això sí, i és una carrera científica molt dura, molt difícil. El projecte consisteix en establir una sala d'informàtica d'uns 40-45 ordinadors a una escola, en la qual podem compartir tenim de moment uns 850 alumnes, al qual cada alumne pot tenir una hora i mitja d'hores d'informàtica a la setmana. La idea d'iniciar aquest projecte d'informàtica em va venir quan el meu germà, al qual li he pagat el 60% de les seves estudis a la universitat, doncs va guanyar un concurs al qual li van donar un portàtil que no sabia fer-li servir. Establish an ICT centers, Information and Communication Technology centers in the basic and the private schools. I vaig decidir doncs, que el millor que podem fer és adreçar a la zona més rural i a les escoles menys, que tenen menys recursos, perquè aquests alumnes que realment són els que pateixen la pobresa africana realment. Fulfill education in ICT. We've done our part. It is left on to you to support this project. You can help us put smiles onto the faces of these poor Ghanaian students. A l'estiu del 2009, quan vam anar amb el meu company Oriol Martínez a gravar el primer curs, a l'experiència de rodar amb gent allà i conviure quasi bé 24 hores, doncs veus que hi ha moltes coses que tens en comú i està molt bé. Nosaltres hem fet 2 curtmetratges, però a partir ja del segon vam veure que teníem punts en comú en el primer amb el segon curtmetratge, en el sentit que volíem expressar conflictes que existeixen però que no només passen a la Xina sinó que passen a tot arreu del món. El nostre producte es diu How Films i la vam crear bàsicament perquè volem fer el pont cultural entre la cultura xinesa en el seu conjunt i la cultura europea. Ens agrada molt el món audiovisual i volem treballar en aquest món i sobretot perquè ara veiem que amb la Xina que està creixent doncs, té moltes oportunitats i creiem que és molt bona oportunitat per poder fer projectes junts amb xinesos i aquí, no només pel tema cultural sinó pel tema econòmic, perquè també és una bona oportunitat per crear alguna cosa maco. El primer curtmetratge es diu Ahong i el vam gravar a l'estiu del 2009 i tracta sobre un camperol que va del camp a la ciutat perquè vol treballar en unes construccions. I parla una mica d'aquest xoc, no? Que era una persona que era camperol i tenia per menjar i punt, i el fet que de sobte pues, tingui ja moltes possessions, tingui poder, tingui ambició i és una mica aquest món que li comença a corrompre. No? 没关系，到时候我会解雇他们。现在你要做的事就是要保证整个项目顺利完工。I aquest curtmetratge Hong també va estar seleccionat a la secció oficial de Sitges, del Festival de Sitges, i després també vam poder anar a festivals de diversos països i vam poder guanyar el nostre primer premi, que era un festival universitari, que gràcies a aquest premi vam poder anar a rodar el segon curtmetratge. És un tema totalment diferent i sobretot més que temàtica d'un estil diferent. El primer era més un thriller psicològic, de terror, perquè més enfocat a Sitges, aquest ja és més com un drama fantàstic. No? I la història bàsicament tracta d'això, d'una persona gran que va a la ciutat perquè s'ha quedat viudo i
i va visitar el seu fill i parlar de la seva inadaptació a la ciutat i també la incomunicació amb el seu fill, que el seu fill ja fa temps que va anar a la ciutat, que ja està fent la seva vida. 从来没有看过这么多人在我面前走过。 Quan vam acabar el primer curtmetratge vam veure que la gent s'interessava molt per la Xina, això és una part, no? Que ara hi ha molta gent que s'interessa per les noves cultures, la gent ja com té aquesta predisposició, no? a aprendre d'altres llocs del món, no només del seu propi entorn. I l'altre va ser que amb el segon curt que volíem fer ja el vam elaborar totalment nosaltres, en el sentit que nosaltres vam escriure la primera història, després el director va desenvolupar el guió i el va dirigir, però la idea que teníem nosaltres era això, que volíem reflexar una història que era d'èxode rural que ha patit Xina, i jo crec que ja hem acabat aquest segon curt i la gent l'ha vist, tant gent de la Xina com gent d'aquí a Barcelona, i s'han sentit, o sigui, han tingut aquest mateix sentiment de dir, ostres, potser aquí a Espanya ja fa bastants anys que va passar aquest èxode rural. Jo potser fa 5 anys tenia una visió bastant estereotipada del que és Barcelona, Catalunya, Europa en general, i pensava, no, jo vinc a aprendre moltes coses, i tant que les he après, però també ara, després d'aquests 5 anys d'aprenentatge, crec que des de la meva perspectiva diversa, i clar, la perspectiva també que porto des de Colòmbia, em fa que també tingui moltes coses a portar a la societat catalana i que això em motiva molt a treballar pels projectes que des de la nostra associació estem fent. Busca Tu Parlante en elparlante.es y síguenos en las redes sociales. Tu Parlante vol parlar amb tu, vol parlar amb tu. El Parlante, bàsicament, el que fa són projectes d'integrar les noves tecnologies i els mitjans de comunicació com a motor de canvi social. Notem que hi ha una desconnexió molt gran entre els grans mitjans de comunicació, entre la tele i el que és l'educació, no? Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a Tu Parlante. Avui, benvingut Alfredo. Hola Jessica, aquí estamos otra vez. Sí, aquí estem parlant de diversitat i de tot una mica. Bàsicament, el que volem fer són petits canvis, no? Fer servir tot el tema de les noves tecnologies i dels mitjans de comunicació. Aleshores, el transversal a tots els nostres projectes és que utilitzen aquestes noves tecnologies i estic parlant des del Facebook fins les càmeres, fins la ràdio, hi ha molts mitjans que utilitzem i generar debat i més que, com que són projectes educatius, més que donar respostes és generar preguntes, no? I que els joves siguin una miqueta més crítics al moment de consumir mitjans de comunicació, tant com a moment d'expressar-se o posicionar-se davant un tema, no? Què penseu vosaltres que és una invasió? La paraula invasió, ¿qué os sona? Me suena que viene mucha gente y que estamos aquí, suponer, es un pueblo, es un pueblo y que viene otra gente así. Conforme vienen, pues hace que la gente a la que han invadido viva a su manera. Agafant el tema de les noves tecnologies, treballem la interculturalitat, treballem la cohesió social, treballem tema de gènere, treballem molts temes que bàsicament el que fem en cada projecte és donar veu als joves i a les joves, tant d'origen divers com d'origen català, perquè tinguin una finestra d'expressió. En un món divers, on conviuen diferents cultures, veus, conflueix l'harmonia i la pau, entre nosaltres no hi ha prejudicis. I el que fem, per exemple, en un projecte que es diu Barribuc TV, que ho fem al districte Horta-Guinardó, és precisament donar les càmeres als joves i a les joves perquè ens expliquin la seva realitat, perquè ens expliquin el que tenen a dir i el que tenen a portar a la societat catalana. Barribuc. Jo me tenemos agua, Ajá. Treballem el tema de, per exemple, la mirada nord que hi ha del nord cap al sud i del sud cap al nord. Vale? Això és un tema que ens interessa molt, no? El tema dels imaginaris que tenim des d'allà, no? Que ho veiem tot com jo mateixa, no? Quan vaig arribar als 16 anys pensava que això seria el gran món i que això he d'aprendre tot allà perquè això és perfecte. I aquesta mirada que tenim des d'aquí
cap allà, doncs pobrets, no tenen res i se'ls ha d'ensenyar el que han de fer. A mí me de mi hija porque mi hija mató. El Parlante neix bueno, l'Alfredo, que és el meu soci, ja venia fent temes de comunicació pel desenvolupament des de Colòmbia i de fet a Llatinoamèrica es treballa tot el tema de mitjans comunitaris i de donar les càmeres a poblacions vulnerables o en risc de conflicte. I vam identificar que aquí potser no s'estava fent molta cosa al respecte, no? I que això, nosaltres des de la nostra perspectiva llatinoamericana, amb tot el bagatge de l'experiència que s'ha fet aquí, doncs ho vam veure com totalment aplicable a la nova realitat, no? A la nova realitat que estem vivint. El nostre somni és poder seguir fent coses que ens agrada, però coses que ens agraden amb un objectiu, amb un motiu. Al llarg de la història, vull dir, totes les cultures han passat pel seu procés de canvi i aquest canvi es pot exemplificar aquí a Espanya i a Xina. Les següents generacions van naixent en el sentit que ja tenen la idea clara de que no es poden tancar només en un lloc, perquè ara el món funciona d'una altra manera i tothom ha d'estar connectat, no? Vull dir, no pots tancar-te només a Barcelona, només a Pequín, allà i ja està. El meu somni és que poder seguir fent el que m'agrada i poder viure d'això. Jo crec que la meva aspiració personal és poder fer coses que la gent li agradi i a més poder-me guanyar la vida en això. Jo crec que és molt complicat, però s'ha d'intentar, o almenys ho intentaré. Em definiria amb... Soc marroquí, sé que soc marroquí català, diguem. Perquè soc marroquí, les meves arrels són d'allà, jo em sento més o menys d'allà. Però, clar, he estat aquí temps, aquí tinc la meva vida i em sento català. Jo sé que el meu futur, tal com he crescut aquí, no està al Marroc. Allà hi tinc família i amics, perquè els vaig fer quan vaig anar a l'estiu i tal. Però el meu futur no és allà. Potser tampoc és aquí. Potser és un altre país, potser Alemanya o Londres o qualsevol altre. Però no em veig allà al Marroc treballant ni res. Y con eso, hasta otra. M'agradaria marxar, no? Diguéssim, aquí he estudiat amb una visió supereurocèntrica del món, doncs m'agradaria tenir una altra perspectiva d'una altra part al moment de continuar els meus estudis acadèmics i, bueno, m'agradaria marxar, però també m'agradaria tornar. Vull dir, Barcelona ha estat una ciutat amb la que associo el meu procés de maduresa tant acadèmica com a persona. He crescut molt com a persona i estimo molt Barcelona i m'agradaria estar aquí molt de temps, però crec que també em fa falta anar fora i veure més coses, no? Teniu Baribuc, és una finestra perquè ho podeu fer. M'agradaria també anar a Colòmbia perquè està sempre aquest idil·li del migrant que sempre no és tornar per tornar-li a la societat el que t'ha donat, al teu país, diguéssim, el que has après fora. O sigui, la meva vida està començant una nova fase, totalment. Vull dir, jo estava acostumat a treballar tota la vida i estudiar a zero, i ara estic començant a fer servir una altra funció de la ment que crec que creix molta feina i molt treball i, vaja, d'alguna manera no m'està sent fàcil, però vaja. Jo he guanyat, he donat a conèixer un món espectacular i ara mateix penso que he adquirit uns coneixements que no hagués tingut cap possibilitat d'arribar a tenir aquests coneixements i doncs l'única manera que puc fer és intentar transmetre el que he après o he adquirit aquí doncs, a les pobres estudiants africans. Jo crec que Europa té un deute a l'Àfrica perquè l'Àfrica està creixent moltíssim, està creixent molt i si no intentem doncs, formar aquesta gent d'una manera molt més digna i més raonable i seria acceptable, doncs jo crec que s'acabaran pagant tots, entre tots, no? Perquè el planeta estem tots.